El nostre primer programa de visitants nocturns televisió ens portarà fins a Escòcia. Què està passant als cels d'aquell país? Ho sabreu amb el primer episodi de visitants nocturns televisió. Pel que fa als clàssics, aquells casos històricament no resolts i que ja s'han convertit en clàssics, viatjarem fins a València, fins a l'aeroport de Manises. Pel que fa a les pífies monumentals de la ufologia, ens quedarem a casa, anirem a Barcelona. I pel que fa als casos dels nostres testimonis, doncs tampoc no anirem massa lluny. Ens quedarem també aquí, a Barcelona. No us perdeu la primera emissió de Visitants Nocturns Televisió.